Que avancin les ensenyes de guerra! Si no sóc rei de França, no sóc rei d'Anglaterra! Què és l'honor? Una paraula. Què hi ha en aquesta paraula, honor? Què és aquest honor? Si s'aprova en contra nostra, perdrem la millor part de les nostres propietats. L'anglès se'ns aprova amb totes les seves forces i ens correspon respondre amb precaució en defensa nostra. Jo només desitjo enfrontar-me contra Anglaterra. I amb aquesta finalitat vaig regalar-li aquelles pilotes de París. Recluteu l'exèrcit per la guerra. Ara estem decidits, amb l'ajuda de Déu i amb la vostra, ja que França ens pertany, la sotmetrem o la trencarem a trossos.